vivint aquestes acampades? Jo penso que a les acampades hi ha una gran diversitat de persones que hi participen, totes elles a títol individual, i és molt important que els mitjans de comunicació reflecteixin aquesta gran diversitat de persones que estan donant suport a diferents nivells i de diferents maneres, que penso com s'està desenvolupant aquesta cobertura. El que cal analitzar és l'impacte del moviment, d'aquest moviment d'indignats, no tant en clau electoral, sinó en clau política, perquè l'objectiu d'aquest moviment tan ampli d'indignats arreu de l'estat espanyol no volia incidir en els resultats electorals, sinó que volia posar de manifest dues coses. En primer lloc, un gran descontent amb la classe política actual i el fet que la pràctica política actual està més al servei dels interessos privats o empresarials que no pas responent a les necessitats de la gent, com veiem amb les múltiples polítiques que s'estan fent de retallades, polítiques neoliberals, etc. I d'altra banda, posava de manifest clarament aquest moviment el que és la crítica al sistema econòmic i financer actual, amb una crítica contundent i rotunda a la banca. Des d'aquest punt de vista, l'impacte ha de ser més polític i hem vist que ha estat exitós en la mesura que ha aconseguit connectar amb un ampli ventall de persones que s'han sentit molt identificades amb aquesta acampada, que potser no estan allà, però que de diferents maneres s'hi han passat, han col·laborat portant menjar o d'altres maneres. Per tant, veiem que hi ha hagut un gran suport popular, a la vegada que també s'ha estat capaç d'incidir en l'agenda mediàtica, política i social, i s'ha aparegut amb força en els mitjans de comunicació, als quals se n'han fet una bona cobertura. Per tant, l'impacte polític i d'incidència ha estat important. No, impacte polític i, a més, es dona la paradoxa, i l'altre dia així ho volíem subratllar, que tu després escoltes els líders polítics de cadascun dels diferents grups polítics que concorrien en aquestes eleccions i resulta que absolutament tots estaven d'acord amb aquestes acampades. És a dir, tots demostraven una solidaritat amb la gent que està indignada, amb les persones que entenen que surtin al carrer a queixar-se perquè les circumstàncies són molt dures, perquè hi ha 5 milions d'aturats a tot Espanya. Bé, doncs era com paradoxal, és a dir, que vosaltres critiqueu a la classe política, però per contra ells es volen solidaritzar una mica amb la vostra manera de fer i amb el vostre disgust i el vostre descontentament, amb la vostra indignació, en definitiva. Bé, el que s'ha vist, jo penso més clarament, és una voluntat de cooptació del discurs, que no pas perquè, evidentment, les polítiques que estan fent... De voler aprofitar una mica aquestes concentracions per aconseguir uns resultats, i tant. Perquè tots veiem que les campanyes polítiques en aquests moments de cara a les eleccions són més campanyes de màrqueting electoral i d'una sèrie de promeses que després, a posteriori, quan els diferents partits estan en el govern o en l'oposició, no les porten a terme. Per tant, moltes vegades l'estratègia és la de cooptar aquest moviment social o bé de criminalitzar-lo, i això ho hem vist reiterades maneres i de reiterades formes, i per això el discurs de les acampades és aquest discurs contra aquesta pràctica política professionalitzada. De tota manera, qui millor ho hagi